una història silenciada durant gairebé un segle. La veu d'una dona ofegada pels convencionalismes d'una època. Un nom tabú, Catherine Omar. Que un pacte de silenci per part de sa família. Quan parlava de Catherine Omar, que havia vist que l'havien despreciada molt, mai me va voler contar la història de la cantoqueada. IB3 Televisió emetrà avui vespre a l'espai L'Hora D, el documental de Sílvia Ventallol sobre la relació sentimental entre l'arxiduc Lluís Salvador i la pagesa Catherine Omar. Amb el testimoni inèdit dels familiars i d'experts, l'arxiduc i la pagesa descriu el complicat vincle entre el noble i la jove mallorquina, durament criticada pels prejudicis de l'època, però que l'arxiduc deixà el càrrec de la seva propietat de s'estaca. Catherine Omar, jo crec que realment va ser una moda l'arxiduc. La història d'un nom propi en la vida de l'arxiduc que podreu conèixer més avui vespre a les 11 a IB3.